En general, els equips, la gent, els seguidors, van amb els colors de l'equip. A l'USAP, la gent va amb els colors de la senyera. Els jugadors juguen, l'equipació històrica és el blau, azul, cel i blanc, i amb l'escut. I, en canvi, els seguidors van amb la senyera, no amb els colors de l'equip. Això perquè s'identifica l'equip a un país, a una terra, a una cultura, i quan surt la gent, com l'equip, representa aquesta identitat. Posar als jugadors aquesta samarreta de les colors catalanes és aportar un quelcom de més a la nostra catalanitat, perquè aquests colors els fem veure dins l'Europa antiga. La USAP juga com a local amb el color blau cel a la samarreta i la senyera a les mitgetes. Com a visitant, a tots els estadis de França ho fa amb la samarreta sang i or, i a la competició europea ret homenatge pel que fa al color i la forma a la seva tradició arlequinada, conjugant els colors del groc, el blau i el grana. La passió que l'envolta també ha fet que se'l conegui sovint com el Club de Foc. És difícil de definir aquest sentiment tan fort que té la gent per aquest equip i per aquest club. Més que l'equip és el club. Són calents, es pot dir una cosa, no violents, i saben s'exportar. A cada partit de l'USAP, sigui on sigui, dintre de l'estat francès, ja no és estrany de veure 10, 15, 20 autocars de gent d'aquí de la Catalunya Nord que s'exporten amb senyeres i vull dir que fan veure d'on venen. Les supporters de l'USAP sont avant tout des gens passionnés par le rugby. Els seguidors de la USAP són persones apassionades del rugbi. Passionnés à plus d'un titre, la plupart ont És l'esport rei. concernant les hommes. Beaucoup de femmes qui participent. Els homes, la majoria l'han practicat. I les dones que venen a la Més Giral, la majoria són mares, són filles, són dones de jugadors. Et donc, la culture qu'il y a autour du rugby, Això els porta a recolzar intensament el rugbi i l'USAP. les porte effectivement à soutenir l'USAP avec beaucoup de passion et beaucoup d'oriflamme.